Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, sóc Edu Borja. Vaig néixer el 1959, el 28 de març. És a dir, que ja tinc en estos moments 61 anys i m'he dedicat al teatre de titelles. Visc al barri de Benimaclet, de tota la vida, ja de 5 generacions, sembla. I encara que no sóc nascut aquí, sí que em considero de Benimaclet. Encara que diuen que hom és d'allà on pastura, no? I en distints llocs m'he trobat com a casa. El barri de Benimaclet, d'alguna manera, va ser d'adopció dels meus besavis que se'n vingueren, de les seues distintes procedències. Mon iaio patern venia de Montesa. Ma iaia va néixer en el Cabanyal i es van conèixer circumstancialment, no sé molt bé on. La qüestió és que quan es van casar es van quedar a viure així perquè ja vivia mon iaio així i trobaren alguna casa. Mentre que els iaios, per part de ma mare, ell venia d'un poble de Madrid i ella venia d'un poble de l'interior d'Alacant, i circumstancialment, ja no sé com, també es van conèixer. La qüestió és que es quedaren en el barri de Mestalla, i mon pare i ma mare es van conèixer allà en el barri de Mestalla, també circumstancialment. Jo sempre dic que la vida són casualitats. No? Si el nostre pare i la nostra mare no hagueren coincidit aquell dia en aquell lloc, s'hagueren conegut i tal, no estarien vius al món, no? I no hi havia res més difícil que un home com mon pare, que havia nascut a París, arribara al barri de Mestalla a fer la mili en front de la casa on vivia ma mare. Bé, la qüestió és que des de ben xicotet jo vaig demostrar que tenia certes aptituds artístiques. Mon iaio matern havia estat un home també artista, era tallista en escaiola, que en aquella època es duia molt per les nefes aquelles que es feien en els pisos i en les esglésies. La qüestió és que sembla que jo en els cromosomes vaig heretar aquella vessant artística i vaig començar des de ben xicotet a dibuixar i em posaven com a exemple en la classe, i a partir d'ací un dia vaig descobrir el teatre de titelles. Jo ja pintava quadres i feia caricatures i aquestes coses, però recorde que vaig veure a la plaça de l'Ajuntament de València un hippie d'aquells que venien en artesania, i el tio manipulava un titella de quatre fils. Em vaig quedar tan al·lucinat de veure aquell aneguet que quan vaig arribar a casa me'l vaig construir amb quatre fils. Ma mare era modista, de manera que a casa sempre tenia agulles, fils i teles i tal. I a partir d'aquí em vaig construir titelles de manera molt precària i molt primitiva, perquè jo no tenia ningú estudi ni ningú coneixement. Jo vaig estudiar per a mestre. Des de ben xicotet m'agradava quan algun mestre t'impactava, no? Hi havia mestres horribles. Jo vaig estudiar en els retors, en els escolapis, i tenien veritables retors que eren sàdics, psicòpates,
amargats per la seva professió i per la seva circumstància, i d'alguna manera tu no volies ser com ells. Però afortunadament jo vaig tenir mestres en aquella època. Sembla mentira, mentida, però estava Rodolf Cirera, Paco Muñoz, que feien classes allà, i em van despertar Josep Lluís Niñoles una inquietud per la llengua i per la cultura nostra. Com que ma iaia era una dona, ma iaia paterna, que no sabia parlar castellà, jo vaig dir, a mi m'agradaria, perquè a mi m'havien ensenyat en castellà i els meus pares, com que ma mare era castellano parlant, em parlaven en castellà, vaig tindre un interès gran per estudiar de manera culta la meua llengua, no? La llengua de la meua terra, de la meua iaia. I com a homenatge a la meua iaia vaig començar a escriure poemes i a articular les frases, traduint-les directament del castellà en el vocabulari blanc i blau de Ferrer Pastor. El Niñoles va ser el primer professor de valencià que jo vaig tindre com a optativa allà en el col·legi. I a partir d'ací ja vaig fer els cursos de l'ICE, vaig matricular-me en l'escola de magisteri perquè jo volia ser mestre, ensenyar als xiquets d'una altra manera distinta a com m'havien ensenyat a mi, no? I sí que havia tingut mestres que em van ensenyar aquest camí. A partir d'aquí, en l'escola de magisteri hi havia un grup aficionat que volia fer teatre entre els companys alumnes. I jo vaig dir, mira, això del teatre m'agrada. En aquella època també m'havia apuntat en la falla del meu barri on feien sainets. Jo havia anat a veure algun sainet d'Eduardo Escalante, de Paco Barchino i d'autors així valencians. I m'havia agradat allò de fer riure la gent en la teua llengua. Aleshores vaig començar a fer teatre en la falla, vaig començar a fer teatre més alternatiu en l'escola de magisteri, i mentre que els meus companys, tant com el del grup de la falla com de magisteri, no continuaren, jo sí que vaig decidir professionalitzar-me. La falla quina era? La falla Mistral Murta, del carrer Mistral, sí. Una de les històriques de Benimaclet. I per situar-se en el temps estarem parlant de dels anys 70. Finals, dels anys 70, sí. Jo vaig entrar en l'escola de magisteri en l'any 77, s'havia acabat de morir Franco, i començava allò que li han dit la transició, però que era una transacció. La qüestió és que el teatre sempre m'havia interessat. I a l'escola de magisteri va anar un dia a actuar un grup de teatre infantil del teatre independent històric professional, que era el grup L'Entaulat. Jo vaig veure la seva actuació i ja era un teatre compromès en valencià que utilitzava contes en els quals s'ensenyava didàcticament la llengua i històries i rondalles valencianes adaptades a aquella època, no? Des del llenguatge de clown utilitzaven també alguns titelles molt primaris, i jo em vaig acostar a ells i vaig dir, mira, m'ha agradat molt i a mi m'agradaria fer teatre, no me podeu adreçar a algun lloc? Perquè estava l'escola d'art dramàtic, però fins i tot avui en dia l'escola d'art dramàtic no té una branca d'actor d'objectes, de titellaire, de manera que no hi havia i no n'hi ha escoles oficials de caràcter universitari que ensenyen a la gent a fer teatre. I aquella gent em va dir, mira, nosaltres fem un curs, si vols apuntar-te. Ah, doncs sí, i a més no has de pagar. I jo me n'anava al seu local, en el barri del Carme, en Bany dels Pavesos, una planta baixa més destartalada que aquesta que veieu, tota plena de trastos i màscares i disfresses, i allà feren el curs d'expressió corporal i tal. Total, que un dia em van dir, escolta, demà tenim una funció, te'n vens? I jo me'n vaig anar a la funció, me donaren maquillatge, em van disfressar de clown, de pallasso, i em donaren un bombo, jo que mai no havia tocat el bombo, però jo els acompanyava portant el ritme, i allò em va agradar tant que jo vaig dir, jo de major vull ser teatrero. De manera que encara que havia acabat l'escola de magisteri, perquè m'agradava la docència,
opositar era complicat i em vaig ficar en el teatre professional, en el grup L'Entaulat. Ah, sí, L'Entaulat tenim marcat, no?, que la, diguem, el teu ingrés oficial seria l'any 1983. Els primers cursos els vaig fer, sí, en el 82, 83, però sí. Jo havia tornat de la mili i estava opositant per a ser mestre, les oposicions de magisteri, ja se sap, n'hi ha 40 places i se'n presenten 4.000, de manera que és molt difícil, no? I em vaig pujar al tren del teatre. En aquella època no hi havia sales de teatre en els pobles i el teatre es feia en la plaça dels pobles, ficaven un entaulat. Vos estic parlant dels anys de la UCD i del PSOE en els ajuntaments, que volien injectar diners en la cultura, i tots els pobles tenien les festes majors i feien teatre. Avui en dia això s'ha perdut perquè ja tenen, han invertit en sales de teatre i el teatre es fa en hivern. En estiu alguna festa fa teatre, però en aquella època era tots els dies, és a dir, no paràvem durant els mesos d'estiu de fer moltes funcions, no? Aquesta gent utilitzava titelles i jo vaig començar a fer titelles de manera professional amb ells, no? Recordo que fèrem un conte d'Enric Valor, el gegant del Romaní, amb titelles de vareta, simplement titelles, no hi havia actors. Fèrem una història de Juli Verne, el 20.000 llegües de viatge submarí, en el Teatre Principal, que va ser la primera producció de la Diputació amb diners públics en el Teatre Principal per a públic infantil. Arran d'això, de l'èxit que va tindre allò, van començar a fer en l'Escalante produccions públiques, la Diputació, de teatre infantil. I fins que han tancat l'Escalante i fins i tot ara s'ha mantingut això i s'ha consolidat el teatre infantil. Però en aquella època el teatre infantil amb diners públics no existia. Així n'hi ha una sèrie de fils que volem estirar. Has comentat, diguem, tu descobreixes el que serien les titelles gràcies a esta obra d'Enric Valor, però també tenim entès també, i tornem a les falles, que tu, diguem, ja havies descobert un poc com la tècnica en a partir, sí, de les falles. De fet, jo ja t'he dit que feia dibuixos i caricatures, i un dia n'hi havia un diari que es deia El Trajín, no sé si existeix. En El Trajín tu anunciaves: dibujante se ofrece para hacer caricatura. I me toca un tio que diu: mira, sóc artista faller, estic en Almàssera, i m'agradaria en la falla d'enguany ficar unes caricatures de Reagan, de Gorbachev, que eren els polítics d'Estats Units i de Rússia d'aquell moment, no? I tu podries fer-ho així en tamany d'A4? I dic sí, i vaig anar allí i vaig veure que estaven fent una falla tirant de cartró i fusteria i tal, i diu: hòstia, me fa falta gent perquè estem a punt de plantar la falla. Això era gener o així, i no tenim gent i fa falta mà d'obra, així que... I jo vaig dir: escolta, si vols jo m'apunte, perquè ara mateix no tinc feina. Vaig fer-li les caricatures i me va contractar per a de matxaca allí, de lo que me digueren, no? Allà vaig aprendre a tirar de cartró, la tècnica del cartró de falla, un poquet de carpinteria i tal i qual, i vaig estar en ells plantant la falla i demés. De manera que he utilitzat això després per a fer titelles. Que també serà més o menys de la mateixa època, no? Perquè, clar, Reagan i sí, Gorbachev és importantes. Sí, en aquella època. En aquella època. I, diguem, paral·lelament, tens aquesta experiència en les falles i arriba el moment de representar aquesta obra amb L'Entaulat i eren titelles, dies, no?, de pal. Titelles de vareta, sí. Tenen una vareta al cap i una vareta a cada mà. De manera que es van manipulant. El teatrí et tapa a tu, i el que es veu són els titelles, i hi ha uns decorats darrere que amb uns riels anàvem posant-los i llevant-los. Després d'això farem una altra gran producció a la Diputació de València, que era Tirant-lo Blanc en titelles, 140 titelles de vareta. Ens havíem especialitzat en això.
ens decorats, 6 manipuladors, és a dir, una gran producció. I en aquella època jo volia ensenyar-me més coses. Això em venia justet, aquesta gent no tenien una formació com a titellaires. I aleshores vaig assabentar-me que la major part de titellaires professionals, també l'entaulat, s'havien apuntat a UNIMA, la Unió Internacional de la Marioneta, que estava federada en cadascuna de les comunitats autònomes, no? Hi havia una UNIMA en cada regió i així estava la UNIMA País Valencià. Aleshores, me vaig apuntar a la UNIMA, que, entre altres coses, feia una publicació en aquell moment, després tallaren les subvencions, una publicació, diguem-ne, d'erudició sobre les tècniques i el significat i la filosofia de la marioneta. I també feien cursos. I estaven a punt d'organitzar un curs on vindria un titellaire prestigiós, un senyor major, director del Marionetteatern d'Estocolm. Aquell home va vindre, jo em vaig apuntar, i érem com 15 o 20 persones, joves titellaires, que vam assistir al curs. Va ser una experiència molt enriquidora, perquè durant 10 o 15 dies, sí, crec que van ser 2 setmanes, estiguérem tancats en l'ermita de Vila-real, tenen una ermita als afores, allà dormíem, allà dinàvem, i durant el dia, o fins i tot com estàvem allí, doncs, fins la 1 o les 2 de la matinada, fèiem sessions didàctiques. Ell ens explicava coses, ens portava titelles, ens feia manipular, ens corregia coses, ens parlava de la filosofia que hi ha darrere de l'estètica de la marioneta. Ens portava vídeos i ell me va veure manipular els seus titelles i em va dir: tu, xicón, tens sensibilitat. I de pronte em va dir: tu te'n vindries a Estocolm a treballar en la meva companyia? I jo dic: de cap. Jo en aquella època tenia 27, 28 anys. Abans de pegar eixe bot, anem a recapitular un poc. Este home del que estem parlant és Michael Menschke, que és nascut en Alemanya, però diguem, ha viscut tota la vida allà en Suècia. Ell és nascut a Polònia, però quan els nazis començaven a envair Polònia, la seva família va fugir a Suècia, que en aquell moment era neutral, i es va instal·lar a Suècia. Aleshores ell té la nacionalitat sueca i va fundar allí el Marionetteatern d'Estocolm, que va ser una de les primeres coses en teatre de marionetes que es va fer. Va tindre èxit, va tindre recolzament institucional, va tindre una sala i un museu allí, i era un tio molt preparat didàcticament per a ensenyar i per a dirigir, de manera que el cridaven a través de la UNIMA per a fer cursos i dirigir espectacles en mig món. Igual se n'anava a Àsia, que venia a Espanya, que se n'anava a Sud-amèrica, que als Estats Units, que per Europa. Tota la vida ha estat així, no? Aleshores em va convidar, i en la seva companyia hi havia gent jove, titellaires joves, de distints països. Allà em vaig juntar amb una tailandesa, 2 japonesos, una canadenca, i d'ací d'Espanya anàvem un aragonès i jo. N'hi havia 2 xiques sueques també, de manera que era cosmopolita la companyia i de gent molt jove. Ell ens dirigia, remuntàvem un espectacle que ja tenia 25 anys, que era Ubu Rei, d'Alfred Jarry, que havia estat un èxit de la companyia, basat en els dibuixos que havia fet el mateix Jarry en els marges del seu original, del llibre, dibuixos abstractes. I a partir d'ahir es va fer una música original i tal, i es tractava de que tot això ja estava fet feia 25 anys, de remuntar aquell espectacle. I amb aquest espectacle anàrem a Japó, a Corea i a Bulgària. I després muntàrem el Quixot. Per això ell volia tindre espanyols a la companyia, que donarem una miqueta del sentit de què volia dir el Quixot, no? Encara que és internacional, és curiós que en cada país s'ha traduït i el coneix tot el món. El japonès tenia una traducció al japonès en els seus dibuixets i tal,
Es basar en la estètica de Doré. Sabeu que Doré va il·lustrar un llibre sobre el Quixot molt bonic, i els titelles estaven basats en això. Aleshores, va ser molt interessant perquè el japonès ens ensenyà la seva tècnica. És una tècnica, com veieu així, que és tradicional japonesa. La seva família la treballa des de fa 4 generacions, i es tracta de que ells van en un carret de rodes petit, en un tamboret de rodes, i porten una motxilla on va penjat el titella. Els peus del titella el mouen en els peus, les mans en les seues mans, i el cap en el cap, perquè el pes del titella va enganxat al pit, no? De manera que era molt interessant fer un quixot per algunes escenes d'esta manera. Fèrem un quixot bunraku, que és una altra tècnica japonesa, que tenia quasi 2 metres d'alçada i que estava en una cadira, era un abuelo fet pols, però que es manipulava per 3 persones. Amb els dits mòbils podia agafar coses i tal. Va ser una experiència per a mi molt interessant, perquè quedant-me així en Espanya no hi ha escoles i tal. Jo vaig aprendre més allà en un any que si haguera estat 10 anys així. Vaig vindre en les piles carregades. Després d'un any m'oferien continuar, però jo trobava a faltar la nòvia, la família, el menjar d'ací, en fi, la meua terra, no? I vaig tornar. Aleshores, dos coses. En aquell moment en què jo vaig tornar era desembre del 89, que era quan estava a punt de començar, perdó, desembre del 88, estava a punt de començar Canal 9, i buscaven veus que parlaren valencià i que pogueren interpretar dramàticament, i buscaven entre professors de català, gent que havia fet ràdio, gent de Sainets, de les Falles, teatre amateur, el que fora, i hi havia alguna gent que ja portàvem durant els últims anys del franquisme o els primers de la transició, com el grup L'Entaulat, que havien fet teatre, i teatre infantil i teatre de titelles, on tu parles i et contestes amb la teua veu, fingint distintes veus. De manera que això, per a dibuixos animats, que va ser el primer que se començava a fer, era un avantatge. Mentre que els professors de català parlaven molt bé, però no sabien interpretar, o els que feien Sainets era gent que no tenia, diguem-ne, coneixements de teatre, ni tenia fonètica, aleshores tiraren mà sobretot de gent de la Safor i d'Alcoi, que tenien una bona dicció, i de tota la gent que ací a València ens vam reciclar, que apitxàvem i tal, ens vam reciclar fonèticament per a tindre la possibilitat de tindre un ventall de veus, no? Paral·lelament a això, jo continuava amb els titelles i vaig estrenar un espectacle que es deia Soledats, que l'he representat en diversos països i en molts festivals de titelles arran de l'estat, no? Sí, podem recapitular un poc. És a dir, tu estàs a Suècia, ahir, diguem, porteu el Burrell i el Don Quixot a distints països, distints i països, festivals, entre ells Bulgària, etc. I després te'n vas al Japó. No, això va ser abans. Quan estàvem a Suècia, remuntàrem un Burrell per a portar-lo al Japó. I abans d'això havíem muntat Don Quixot. L'havíem estrenat en Estocolm, ja teníem muntat Don Quixot, i l'aparcàrem un poc per diguem-ne, reestrenar Ubu i portar-lo a Japó, a Corea, a Filipines, estiguem en Bulgària, en Sofia, i en Andorra. I portarem així a Espanya a distints festivals, a Barcelona, a Bilbao, a Sevilla, Don Quixot, en la nostra versió de titelles. Llavors, del Japó és quan tu ja te familiarices amb el Kuruma Ningyo, que és este sistema... Sí, això va ser, diguem-ne, d'estar tot l'any treballant amb el meu company,
Toru Senuma, de la companyia Nishikawa, de la família Nishikawa, que és qui ens va ensenyar la tècnica, ens va fer un curs durant diversos mesos, que utilitzarem després aquest tipus, aquesta tècnica, per fer el quixot en algun ninot. I quan jo vaig vindre ja coneixia la tècnica i la vaig aplicar també en alguns dels titelles del meu espectacle. Llavors, clar, fas el curs amb Ruiji Nishikawa, que suposa que és aquest diploma que està penjant d'ahir, no? Sí, sí. Molt bé. I ja és quan tornes i, diguem, s'obrin diverses finestres. D'una banda s'obre la finestra de fer el... Jo crec que és un fil que no hauràs de deixar mai, no? El de fer sí, mira, jo t'he de confessar que ja abans d'anar-me'n a Suècia jo veia que la gent de teatre, per exemple, els de l'entaulat, no? Una de les xiques era infermera i em va confessar, és que la infermeria em dona de menjar, el teatre és un hobby perquè treballes quan treballes, no? Tens bolo així, a lo millor a la setmana que ve o al mes que ve tens un altre, però no hi ha una continuïtat. Per tant, econòmicament, el teatre sempre ha estat una ruïna. La meua dona no para de dir-me-ho. Però, com és una cosa vocacional, a mi sempre m'ha agradat mantenir-lo. No? Aleshores, jo era conscient d'això ja abans d'anar-me'n a Suècia. Quan vaig tornar de Suècia, alguns companys de teatre ja estaven en el plan professional amb problemes de pagar el lloguer i de menjar, no? Jo veia que la situació no era com per a dedicar-se a això exclusivament. Quan em va sortir la possibilitat de fer doblatge, jo vaig fer doblatge com a feina alimentícia, a part de que m'agradava i crec que tinc aptituds per a fer-lo, no? Però jo no volia deixar de manera que el lloguer d'este local i el invertir en materials i en cables i en focos i coses així són diners que han vingut del doblatge, perquè el doblatge sí que ha estat una professió, afortunadament, que ha dignificat la professió actoral en esta ciutat, en la comunitat, perquè així els actors valencians... Quan jo em vaig assabentar que com es diu, el que feia Chanquete de Verano Azul i tal, sí, que és de Paterna, que li, el Ferrandis, Antonio Ferrandis, era valencià, que el Pepe Sancho era valencià. Una sèrie d'actors que jo feia madrilenys, jo suposava que eren de Madrid perquè triomfaven en la televisió i en l'estudi 1 que feien en la tele i tal i qual, resulta que un dia els entrevisten i diuen que són de València i que se n'han anat de València perquè així el teatre era morir-se de fam, mentre que en Madrid tenien la possibilitat de la televisió, el cinema i el teatre. I hi ha molts teatres en Madrid i és a dir, que podien menjar de la seva professió encara que no pogueren ser milionaris. Alguns sí que ho han aconseguit, però així, així no. De manera que jo vaig apostar sempre per una cosa que funcionava bé i que afortunadament a mi m'han donat canxa perquè han considerat que jo podia fer protagonistes o que podia estar en sèries, pel·lícules, documentals, dibuixos, etc. No? I va ser així com vaig començar. Llavors tornem a l'inici del doblatge valencià. Tu comences en les primeres produccions que n'hi ha de l'Aldea de l'Auró, etc., o ja comences en Canadà? Les primeres produccions, que eren a finals del 88, en les que jo vaig intervindre, durant l'any 88, ahir no vaig participar jo, però n'hi havia un canal que va quebrar, que emetia des de Londres en castellà, el canal 10, canal 10. I este va deixar empantanats als estudis i als actors d'ací, que els van carregar feines que es van fer i després no va pagar perquè va quebrar. Però Aitana, la televisió espanyola autonòmica, va decidir fer doblatge en la franja del migdia infantil de dibuixos per als xiquets. Després, anys més endavant, va fer alguna sèrie d'actors com que era sèries pròpies de televisió espanyola com Cañas y Barro i Los gozos y las sombras i no sé què, les va traduir al valencià, també les van fer nosaltres. Però en aquell moment era el doblatge que n'hi havia, no havia començat Canal 9 i Aitana va començar a fer l'Aldea de l'Auró, La vida és així i diverses coses. Tu participes, no? En sí. La vida... Sí, aleshores un dels primers estudis que comença a rebre encàrrecs
d'Aitana era l'estudi Tabalet d'Alboraia, que era l'estudi de gravació amb més solera i més anys que estava ja consolidat. Allà es feien maquetes, es gravaven discos, i va ser dels primers. Aleshores Lluís Miquel, el cap de l'estudi, li va donar la responsabilitat de dirigir a un actor, Rafa Contreras, que tenia ja experiència de molts anys en el teatre i tal, i li va dir: mira, necessite una persona que se n'encarregui d'això, de dirigir, de fer el càsting i de responsabilitzar-se de que la pel·lícula quede bé. Aleshores buscava Rafa per baix de les pedres actors, i un dia me'l vaig trobar: hombre, ja has vuelto de Suècia i tal i qual, sí, passa't un dia i fes una prova per Alboraia, que estem començant a fer doblatge. Ell sabia, perquè havíem treballat ja junts, en la primera pel·lícula que es va doblar al valencià, en Alboraia precisament, que va fer-se a l'any 85, que era El salari de la por. Això va ser un caprici de Joan Lerma, que va dir: ai, com sonaria un doblatge al valencià, perquè els catalans ja començaven a fer la TV3 i tal, pues no és tan descabellat, anem a fer un doblatge. Què passa? Que en aquell moment el llenguatge era massa, massa culte, massa constrenyit, doncs, i no gens menys, i paraules així massa, massa cultes, massa primmirades per a un llenguatge col·loquial. Però va ser una primera experiència interessant, i allà Rafa i jo ja hi participarem, i ell se'n recordava i em va dir: mira, pues tu podies vindre i proves. Li va agradar la prova, encara que apitjava i tal i qual, però van començar a fer La vida és així, L'aldea de l'euro. Quan començà Canal 9, jo ja vaig estar en les primeres sèries, i fins i tot me va veure. Jo vaig amb modèstia a part, crec que sóc una persona amb responsabilitat, mentre que algú sempre estava contant acudits i me'n vaig a fumar, anem a fer un cafenet o no sé què, jo estava per la feina, no? I Rafa sabia que jo sóc una persona seriosa, i em va dir: escolta, necessite un ajudant de direcció i he pensat en tu. Jo no ho havia fet mai, però en principi era ajudar-li. Si ell havia d'eixir en algun moment de la sala, jo me quedava al càrrec de la interpretació, de supervisar els actors i anar tachant els takes perquè no quedara ninguna frase penjada, no? A partir d'ací vingué la televisió valenciana, començà a vindre faena, i no donava abast Rafa de dirigir, i em va dir: encarrega tu de dirigir aquestes pel·lícules, aquestes sèries i tal. Una de les primeres va ser Batman. Batman, una sèrie d'actors americana dels anys 60 o 70, no sé, molt graciosa, però un poquet de modè, però estava bé, no? I una altra va ser La vella i la bèstia, que crec que ja coneixem algun capítol, alguna pel·lícula i alguna cosa, però a mi la veritat és que em sortia més a compte econòmicament doblar per als distints estudis. Va començar a ampliar-se el ventall d'estudis i van arribar a ser-ne 13 estudis. Tots, d'alguna manera, encara que fos una volta cada 15 dies o una volta al mes, m'anaven cridant. I de vegades estaves treballant en 4 estudis el mateix dia. Feies el camarero 4 en un estudi, te n'anaves a fer el prota d'una sèrie en un altre estudi, i quan sorties menjant una empanadilla en la moto te n'anaves a un altre estudi perquè havies de fer encara 10 takes d'un altre personatge. Vull dir que va ser una època molt fructífera, els principis dels 90. Ja sabeu que el doblatge va patir molts problemes, seria una llarga història de contar, però la qüestió és que cada vegada retallaven més i retallaven més. I la política del PP era també introduir coses en castellà, que ja les tenien doblades de Madrid, i els costava més barat això que no fer el doblatge. I com no han tingut mai un interès clar per la llengua,
dir-vos que quan començà Amadeu Fabregat i el posà el PSOE a dirigir en l'època de l'ERMA, a dirigir la televisió valenciana, miraven molt la llengua i ens enviaven retakes si la O no estava oberta o no feies una S sonora. Però quan arriba el PP això es va relaxar fins al punt de que tu senties en la mateixa pel·lícula esses sonores, esses sordes, i no hi havia una coherència. Allà vas que vas, tot està bé, i hi havia qui se ho cuidava més el producte, alguns estudis i directors ho cuidaven més i uns altres que els tenia igual, no? O no tenien capacitat fonètica per a fer-ho. Tornant a aquesta evolució, diguem, entenc que l'època en què Canal 9 era tota o quasi tota en valencià, n'hi havia més feina que no a partir del 95. Exacte, van començar a retallar. Jo recordo la data crítica del 96, en què jo m'havia comprat el pis i estava pagant la hipoteca i jo vaig patir un atac d'ansietat, no? Perquè dic, és que la meva agenda, el telèfon no sona i no em criden, i és que havia baixat molt, no? Després es va recuperar i tal, d'alguna manera, però els anys bons no han tornat. El pressupost de doblatge que té ara a punt no arriba ni de bon tros al que tenia Canal 9 en l'època acceptable, no? D'alguna manera, si he de definir tot això amb una paraula, és desencant, no? El desencant no només de nosaltres com a protagonistes, com a actors, no? Com a protagonistes del fet cultural que suposa el doblatge, la ficció en valencià, sinó també de l'opinió pública, perquè és que ens han pegat ja tantes bofetades. Jo recordo en gener de 2010 arribar a l'estudi i dir, veure unes cares llargues, diu, és que ahir van aprovar que retallaven el 80% del pressupost de doblatge. Ens quedaven en un 20% d'allò que estàvem pagant fins ara per a tots els estudis i per a mantindre el doblatge. I encara vaig tindre sort perquè els directors que hi havia confiaven en mi, en la meva agilitat, en la meva solvència fonètica i artística, i aquests anys jo encara vaig treballar des del 10 fins al 12, que crec que va ser quan tancaren definitivament la tele. I se'n va anar tot a fer punyetes, a buscar-se la vida la gent, fins i tot, jo que els conec a tots, pues, Cassany, Bernat Llobell, que estaven en el top de la fama perquè havien sortit a l'Alqueria Blanca, i ho veia tot el món, i els paraven les iaies pel carrer per signar autògrafs. Ai, m'agrada molt l'Alqueria Blanca i tal. És a dir, que era gent que estava en el top star, no?, de l'Star System valencià, estaven cobrant 400 euros de l'atur, o treballant de cambrers, perquè no n'hi havia faena, no? I això me pareix vergonyós, que de pronte te deixen en l'estacada. Igual que em pareix vergonyós, en l'època de Amadeu Fabregat, el PSOE va reunir els empresaris de doblatge o aquells que s'havien dedicat a l'audiovisual i els va dir, mira, munteu estudis de doblatge perquè tindreu molta feina, que anem a fer doblatge i anem a doblar-ho tot i tal. Al cap d'uns anys, aquella gent que havia invertit milions en insonoritzar i en comprar maquinària per a doblar, micròfons i equips i tal, es van quedar a dos veles. Van haver de tancar molts estudis. Molt abans del tancament de Canal 9. Vull dir que quan entra el PP n'hi hagué una debacle i un desastre. És a dir, conclusió, no te pots fiar dels polítics perquè en un moment donat retallen i dediquen el pressupost a una altra cosa. En estos moments, després d'una eclosió d'A Punt, que estàvem tots molt esperançats, que teníem molta feina, que tornàvem aquells volums de feina de, mira, una pel·lícula així, per la vesprà me'n vaig a un altre lloc perquè hi ha una sèrie i compten amb tu i la teua autoestima torna a créixer, mira, podré jubilar-me fent doblatge. Doncs ara resulta
que molt abans del coronavirus, el coronavirus ja és la puntilla, però molt abans els pressupostos de doblatge estan estabilitzats i estem farts de dir que amb això no es fa una televisió, amb això no podem fer doblatge. I què passa? Que ara la solució és fer pel·lícules en versió original o en castellà, no sé, la paraula és decepció, no? Jo estic personalment molt cremat, a la meva edat ja estic pensant en la jubilació i encara que tinc il·lusió i m'agrada la meva professió, veig que el millor és, mira, jubilar-se i enviar-ho tot a fer punyetes, perquè estic decebut per este tema, no? I veig els companys també decebuts. A part d'una altra cosa que cal assumir, jo ho assumisc, i és que jo feia protagonistes, quan vaig fer El salari de la por, El salari de la por doblava jo a un xic de 25 anys, que era l'edat més o menys que jo tenia. Ara me donen abuelos. I clar, no en totes les pel·lícules n'hi ha un abuelo, perquè el càsting són de guapos i guapes, de jovenets, no? Fins a entre 20 i 40 anys. Aleshores, a mi em criden menys. Ho tinc assumit. He començat a fer direcció de doblatge, que amb la meva experiència és una cosa que puc fer, i a la gent jove que està incorporant-se puc orientar-los. He de dir que continuem, malauradament, amb una fonètica vacil·lant en general, però que es posen les piles i la gent nova que entra a lo millor és castellano parlant, però en 6 mesos te obri les vocals i te fa les sonores perfectament. Vull dir que en aquest sentit és gent que m'agrada treballar en gent jove perquè pots modelar-los d'alguna manera, mentre que un veterà te mira per damunt del muscle quan el corregixes alguna interpretació o alguna fonètica, no? Tu ho has vist en sala. Sí. Aleshores, és una cosa, és una professió molt bonica, però que té unes condicions lamentables, no? I ara estem campe qui puga, que se salve qui puga, nadant contracorrent, a veure si podem la poqueta feina que hi haurà estos mesos la podem entrar en eixos càstings. Tornem al que comentaves, no? De ara només que t'ofereixen papers de gent major. Diguem que durant tot aquest temps tu has tingut papers protagonistes, papers de tots els estils, de veus juvenils també. Mm-hmm. Hem tingut ahir. Quin és, pot ser, el paper que recordes en més estima? Molts papers. Jo vaig doblar, per exemple, Sir Laurence Olivier en una pel·lícula que es diu El animador, que no és de les més brillants d'ell, però clar, en pel·lícules d'ell t'adones, d'ell o d'uns altres, t'adones de la qualitat interpretativa, no? De com és capaç de passar de riure a plorar, del cinisme a la borratxera, de construir el personatge sibilinament o sincerament o plorar amb sinceritat. És una pel·lícula que a mi em va costar, no? Però em sento orgullós. Una altra és Marty. Marty està protagonitzada per Ernest Borgnine, que per aquesta pel·lícula li donaren l'Oscar en l'any 50 tants o per ahí, i em donaren el personatge, i és allò de que tu comences a doblar i te'l poses com un guant, és a dir, per la cara aixina de redoneta de tio grosset i tal, a mi em venia perfecte la meua veu. Jo notava que no havia de fer ningú esforç per a canviar la veu, era la veu d'ell. I en fi, en general he doblat molta gent interessant, dibuixos interessants, alguns documentals, moltes sèries, i totes tenen el seu encant. Algunes són més dolentes, en algunes el personatge, el càsting està molt encertat i t'han donat, com et dic, no has de fer ningú esforç, la teua veu natural, però en unes altres tu eres més jove que ell, que és més gran, i aleshores has de fer una veu un poquet rascada perquè parega més gran i que tinga menys energia,
o quan et donen dibuixos has d'estar fingint la veu en uns registres farsescos, no? El Bugs Bunny o l'Asterix o Mr. Bogus era una veu en la qual has de fer 100 i pico capítols així, amb un agudet que al final acabes en el cap embotat dels teus mateixos crits, no? Sí, jo això quan ho sentia jo pensava això no és una veu normal, això ho han distorsionat i va accelerar com una moto, però després quan el vaig conèixer vaig veure que no distorsionen els pitufets, no? Això sí, li fiquen un pitch, però això era això que comentaves quan has sigut tu més jove que el personatge que feies. Per exemple, esta sèrie, que és un cas curiós, no? Que va ser la primera producció pròpia de Canal 9, que era Russafa 56, Russafa. Que per circumstàncies, no? Estava pensada per a ser més en València, es va rodar en castellà, per qüestions, i després compten amb tu, no? Per a posar la veu al personatge que era el Yayo. El doblava Pepe Gil, que en aquell moment estava major, però està àgil el tio i tal. I Pepe Gil, clar, no havia doblat mai. Tenia bona veu i interpretava molt bé, era un gran actor. Intentàrem que doblara no només en Russafa, sinó també en unes altres pel·lícules, i no hi havia manera, no tenia reflexos. La gent gran no té reflexos, a no ser que hagin fet doblatge tota la vida, no? Però Pepe Gil mirava la imatge, veia que obria la boca i baixava a llegir, a veure on està. Aleshores entrava sempre tard. I li deien, tu no mires la imatge, llig, i quan jo t'apreté d'ací, en el braç, pa, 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 i d'aquesta manera podia doblar a lo millor 5 o 6 takes d'algun personatge. Però el Carles Mira, que era el director de Russafa 56, va dir, mira, és que no, hem provat en ell i no, necessitem algú que el doble. I aleshores Rafa Contreras me va proposar a mi, i bueno, tampoc no és que li vaig fer la veu de massa major, sinó no, la teua veu i tal. I bé, també jo veig Russafa 56 i la veritat és que pareix que siga la seva veu, no se te'n va. De vegades jo no sé si tu ho notes, però si no està ben fet el càsting te canta quan sents una veu que no li va a la cara. Igual són idees, prejudicis preconceguts, perquè estem molt marcats pel doblatge en castellà que hem sentit, no? Jo recorde que Clint Eastwood té una veu de pato quan el sents en anglès. How are you, my friend? La teva sí, igual que Humphrey Bogart. My friend, nasal total. Nasal. Però qui l'ha doblat així? Constantino Romero. Un tio que té una veu així. Sí, igual que Schwarzenegger tampoc té la veu que tenia Constantino. Aleshores, el prejudici és que com així, en el castellà, Humphrey Bogart o Clint Eastwood tenen una veu greu, així ha de ser una veu greu. Aleshores, te posen un altre i te canta. No... Afortunadament, bueno, a mi els que m'han donat, que jo sàpiga, no han hagut de borrar el personatge i substituir-me. Tornant al que comentàvem, això jo crec que s'ha comentat també, tant en els inicis del doblatge en València com quan se fou en Catalunya, la necessitat també del final, el que és el client final, que és qui va veure la pel·lícula, que que la veu valenciana siga més o menys reconeixible per a ell, en el sentit que si ell està acostumat a que un personatge tinga tal veu, que no li la canvien molt perquè si no ho veu com a fals. No sé jo si això... Suposo que aquest problema també l'heu tingut. Sí, però mira, en l'any 95 es complien 100 anys de cinema. El cinema complia 100 anys. I Canal 9 va decidir fer un cicle de grans pel·lícules molt bones, històriques, El Padrí, Un tramvià llamado Deseo i tal, en valencià. Aleshores, per exemple, per a este Marlon Brando, en aquell moment estava Juli Mira. Claríssim. Una veu greu i tal, Juli Mira. Però què passa? Que Juli Mira ja tenia 50 anys i tenia una veu ja de senyor major. Mentre que en algunes pel·lícules, Un tramvia anomenat Desig, el Marlon Brando que surt allí és molt jovenet.
30 anys. Li posaves a Juli mira i no. Aleshores van proposar que quan fora jove que el doblara Gavi Pareja, que era el galant de moda o un dels galants de moda en aquell moment. I es va fer això. Quan començava a punt, em fa gràcia que em preguntes això, perquè quan començava a punt volien fer això, que quan un personatge estigués, un actor famós o actriu de Hollywood, estigués doblat per una persona, sempre eixa persona. Molt bé. Aleshores te passen una llista. Mira, a Menganito ja l'ha doblat no sé qui. Així que, si tu que tens eixa pel·lícula, eixa estudi, ha de posar a Menganito per collons de protagonista. I resulta que així n'hi ha actors de Hollywood que ja l'han doblat 4 o 5 actors distints. I la tele no té una persona per supervisar això i dir, no, que este ja l'ha doblat aquell. És a dir, que és la bufa a la gamba. Probablement per falta de personal, perquè ha d'haver un tio que supervisi, no, este actor o esta actriu ja ha estat doblada, no. Se comença a doblar, i el cas és que te demanen un càsting. Dels 4 o 5 protagonistes, l'estudi ha de fer un càsting d'un take perquè el responsable de A Punt se'l veja i diga, ai sí, me casa bé la veu o no m'agrada la veu. Bé, el que paga mana, no? A mi em pareix una xorrada perquè el criteri professional el té el director de doblatge. Però bueno, vale, passem per ahí, però que després veges que 4 o 5 actors de doblatge han doblat el mateix personatge en distintes pel·lícules, és que no supervisen, no n'hi ha criteri. Digue'm, això ja ha ocorregut en La Punta actual. Sí. Recordes, a veure, bueno, les coses que tu has de dir que tenien més repercussió, que inclús t'has reconegut la veu. Mira, els anys del doctor Slum, que eren 93-94, ens ho passarem molt bé, perquè férem, en aquell moment es doblaven les sèries conjuntament, és a dir, els tres protagonistes entràvem en sala i anàvem fent takes. Ara tinc dos takes que no me toca, me'n vaig a fumar o me'n vaig a un cafè o... però estàvem, fèiem colla i un acudit, un no sé què, un soparet, fèiem, no? Grup. Avui dia vas en pista i ara en el coronavirus ja és més encara, no? Vas en pista de manera que no coincidixes amb ningú, però en aquell moment ho passàvem molt bé i ens descollonàvem, especialment recorde el doctor Slum, perquè saps que el personatge, no sé si el coneixes, però el doctor Slum són uns dibuixos japonesos on els japonesos tenen una moralitat molt estricta, no? Són molt vergonyosos. Aleshores, si dius alguna cosa pujada de to, es posen rojos, són molt vergonyosos, tenen una moralitat molt recta, però tenen un sentit de l'humor que transgredeix això. I aleshores el meu personatge era un professor, inventor i tal, que crea una roboteta que és humanoide, que és la seva filla, i la porta a escola i tal, i és un tio molt verd que sempre té pensaments eròtics en la professora de l'escola i que se la vol follar, i sempre, bueno, n'hi ha moments en què li cau la baba i tal, o que s'està imaginant a la professora en pilotes i se li posa dura i la xiqueta entra i, però què és això que té en el pantaló? O sigui, unes coses molt descarades, no? Hi havia moments, i això m'ha passat no només en Doctor Elu, que no podies gravar del descollono que tenies. Ja te calmaves el riure, vinga, va, anem a gravar que ja se m'ha passat. I en el silenci miraves l'escena i te tornaves a pixar de riure. És a dir, ho hem passat molt bé. És una professió per a riure. I d'altra banda, també vos diré que és una professió, si tens sensibilitat, que te toca. Hi ha una pel·lícula ahí que es diu 6 setmanes. El prota és Dudley Moore i parla d'un matrimoni que té una filla que té càncer, que té leucèmia, i la porten al metge i tal, i la xiqueta té ganes de viure i van de viatge i no sé què, i al final se'ls mor. És un drama, no? És un drama, i a tu te toca.
perquè qui més qui menys té una sensibilitat humana i acabes plorant. I clar, quan no toca plorar en el take i tu estàs commocionat, necessites eixir a que te pegui l'aire, no? Això ho he comentat amb molts companys que els ha passat, no? Que estàs ahí, estan torturant una persona, estan desquartissant, perquè en les pel·lícules veus de tot i són coses que te toquen, no? I d'igual manera, de vegades te descollones i ho passes molt bé, no? També s'aprèn molt, perquè en els documentals, per exemple, van explicant coses didàctiques que... Doctor Slum, també pot ser que fóreu dos actors, perquè crec que el professor arribava un moment en què canviava també... El professor canvia la veu, però era jo mateix que feia veu de galant i tal i qual. També de la repercussió que tingueren els dibuixos japonesos, recordes alguna cosa en concret? O... Perquè, clar, diguem, va ser l'explosió del manga, va coincidir amb l'aparició de les autonòmiques, i al final... Una de les primeres sèries que férem era Bola de Drac Z. I jo t'he de confessar, igual me peguen els forofos de Bola de Drac, però cada volta que jo anava a doblar eixa sèrie, deia que mala pata que tenen els japonesos estos, perquè et passaves cridant, a més era a càmera lenta, no? Un crit... Aaah! Imagina't a les 8 del matí o a les 4 de la vesprà, en el dinar així, aaah! Cridant en plan salvatge, com si t'estigueren destrossant, perquè era un karate que te durava un minut fins que li pegava la potada a càmera lenta al tio en la mandíbula, sang, una dent per ahí, era sadisme i era violència. Era un concurs, a veure qui guanyava, la competició de patades de karate. A mi em pareixia una miqueta... però era jornal i jo no vaig dir mai res. Resulta que fa uns anys es presenten i me toquen i una sèrie de gent de la vostra edat, de 30 anys i pico, alguns d'ells de Múrcia, que diuen, mira, som fans de Bola de Drac i vos idolatrem d'alguna manera. I publicaven en el Facebook, en un grup que es diu Volem que torne Bola de Drac a Canal 9, jo em vaig quedar al·lucinat, perquè aquella gent no només se sabien el nom dels personatges, jo no sabia ni quin personatge havia fet 30 anys abans, no? Se sabien els noms i el contingut, tenen els capítols gravats i saben perfectament el nostre currículum, perquè han entrat en internet i tenen foto meua i tenen el currículum, saben que soc titellaire i no sé què, ens feren una entrevista i aconseguiren en un crowdfunding fer una pel·lícula de nova creació que la doblarem una altra volta nosaltres. O sigui que jo estava al·lucinat i em van dir, i alguns eren de Sant Pedro del Pinatar, d'allà de Múrcia, diu, mira, jo he aprendido valenciano gracias a Bola de Drac, gracias a vosotros. I uns altres que eren d'ací també. Jo, si parle valencià, perquè en ma casa eren castellano parlants, és per vosaltres que en els dibuixos. I va ser quan en aquell moment te n'adones de que has fet alguna cosa de profit i que a l'altre costat de la pantalla n'hi havia gent, encara que foren xiquets, que els aprofitava d'alguna cosa, d'alguna manera. I quan alguna vegada he anat per escoles fent titelles, algun xiquet m'ha dit, escolta, jo la teua veu me sona, tu eres el Michelangelo de les Tortugues Ninja, o tu eres no sé què, tu eres dels dibuixos i tal i qual, i me venien a demanar-me autògrafs i tot, no? Perquè per als nanos els personatges dels dibuixos són com sagrats, no? Aleshores que tu hagis posat la veu a això, bueno, te posaven l'estora roja, no? Era una sensació molt, molt gratificant, perquè d'alguna manera nosaltres som anònims. És a dir, si l'Antonio Resines o esta gent que són famosos van a un restaurant, la gent mira, Resines, firma un autògrafo, i al final els agobia i tal, perquè tenen fama. Nosaltres som completament anònims. Però quan la gent se n'assabenta, que tu doblaves a les tortugues, hòsties, i jo, les tortugues, jo era fan de les tortugues, fes-me la veu, mi caguen la puta, si tu eres Miguel Ángelo i tal. Saps? És una... Te quedes de pronte i dius, hòstia. Estaríem anys parlant de doblatge, però haurem de tornar també un poc a les titelles. Als titelles. Perquè al cap i a la fi és el que has dit, tu els titelles no els has abandonat mai.
Mira, hi ha una vessant que a mi sempre m'ha preocupat, que és la didàctica. Jo vaig disfrutar tant amb Meschke i amb els mestres de Titelles, perquè després d'ell m'he apuntat a alguns cursos, que jo vaig dir, com en els escolapis, jo de major voldria ser mestre, voldria ensenyar. El que he experimentat i el que he pogut aprendre, siga poc o siga molt, però m'agradaria passar-li-ho a gent jove. De vegades em telefona gent jove, mira, és que t'he trobat per internet o m'han dit que tu eres titellaire de fils i així en València no hi ha ningú, tu em podries ensenyar a fer? Jo els convido a que vinguin així, moltes vegades, quan puguen, els dono el telèfon, mira, quedem i així tens material i així jo t'explique el que siga, no? Però de vegades he fet cursos perquè aquesta gent ha buscat uns altres amics, la qüestió és que ho hem publicitat i hem fet cursos bé així o bé en un altre lloc per a unes 8 o 10 persones on els he transmès aquesta història, perquè malauradament no hi ha una universitat que ensenyi titelles. L'Escola d'Art Dramàtic no té activada la branca, encara que la llei ho diu, no hi ha dotació ni d'aules, ni de professors, ni pressupostària per a obrir la matrícula d'actor d'objectes, que seria la nostra branca. De manera que som els vells els que hem d'ensenyar a la gent jove. I diguem, dins de lo que és l'actuació en objectes, tu estigues a especialitzar-te en la marioneta en fils, no? Sí. Diguem que és el que tu té, és el que t'ompli més, el que sí. Més t'agrada? O... Quan jo vaig veure les marionetes de fils de Meschke, que ell havia estat deixeble de Harro Siegel, que era un gran marionetista alemany, que li va ensenyar a ell, em vaig quedar flipat, no?, de l'expressivitat. Mentre que els titelles de Wand o els de Vareta i tal tenen molta velocitat, molt de dinamisme, poden fer coses, són molt graciosos, s'amaguen i venen. El titella de fils el mous a distància i és per a moviments més poètics, per a una cosa amb més sensibilitat, amb més tranquil·litat, no? I em va colpir, em va captivar, em va enamorar i he volgut sempre investigar per ahir. Encara que he treballat totes les tècniques, ara allà veieu un drac d'encàrrec, perquè també treballo construint d'encàrrec per a uns altres companys, unes altres companyies o gent privada que vull tindre una marioneta de no sé què, me n'encarreguen. I és apassionant també perquè moltes vegades has de buscar els materials, no?, per a fer les urpes d'aquell drac. A un collons trobes urpes? Si te poses a fer-les amb fusta o tal, o plàstic, i resulta que en els xinos tenen collarins que són com ullals i perfectes, vaig a instaurar-los allí. Però de vegades se'm donen anècdotes també de que vas a comprar uns mitjons i dius, i no los tiene más pequeños? I diu, ¿qué edad tiene el niño? I li diu, no, és que no és per a un niño, és per a un titella. I aleshores necessita que siga molt més xicotet que el tamany d'un bebè, de la talla d'un bebè. I sempre vas pegant voltes, de vegades tornes del centre i no has comprat res perquè no ho has trobat. És una professió que te dona molt bombo a la imaginació. Jo he treballat, com t'he dit, totes les tècniques. He treballat per a l'Home Imprevis, he treballat per al Teatre de la Zarzuela de Madrid, he treballat per a el PTV, per a distintes companyies, el Gran Fele, unes vegades manipulant dins de la companyia i unes altres construint per encàrrec i fent direcció de la manipulació dels titelles, perquè habitualment els actors d'aquestes companyies no són titellaires, aleshores és la primera volta que agafen un titella i no saben com manipular-lo, aleshores els doné cursos o classes de direcció, no? Sessions de direcció. I en l'actualitat vaig compaginant el doblatge amb els meus espectacles. Ara tinc 4 espectacles en repertori, quan me'ls van demanant vaig fent. Els espectacles funcionen millor que el doblatge o...? A veure, a diferència de la situació d'anonimat que té el doblatge,
com et deia, no et coneix ningú. En titelles et veuen, no? Perquè a més jo sóc actor marionetista, jo em veuen la cara. De manera que després la gent sap qui eres, no? Si t'han vist actuar i tal. I sé que la gent té bon concepte de mi. Gent que me diu, mira, jo te vaig veure actuar i t'he portat a este poble, no? Perquè estava pensant, quan portaré a Edu Borja? I al cap de 10 anys m'han tocat, mira, que ara és el moment, perquè hem organitzat una velada, que... o gent que ha estat espectadora i que molts anys després, és que aquell espectacle teu em va arribar a emocionar i tal. I això és gratificant, no? Com a artista és el que, diguem-ne, te dona ànims per a continuar endavant, pensar que el que fas és útil. Ara, a nivell econòmic, ja t'he dit que jo ja veia, abans d'anar-me'n a Suècia, quan era molt jove, que els titellaires se moririen de fam. Què passa amb el doblatge? Que jo ja he pagat la hipoteca del meu pis i, bueno, i puc menjar, però els meus companys estan que si el subsidio, que si l'atur, que si no poden pagar el lloguer, els titellaires, no? És una situació de precarietat, i més ara, en aquests moments. Sobre els espectacles que tens en cartera, el guió també és teu, no? Sí. És a dir, tu eres qui executa el guió, tu eres qui realitza el guió, qui mou el titella, vaja, qui fa la representació i també qui dissenya els personatges. Sí. Anem a veure, jo he treballat també sobre literatura, no? Ja t'he dit, Enric Valor, Juli Verne i de més, però de vegades és primer el titella, tu construïxes un personatge perquè tens una visió. Jo vull fer un torero. Jo estava en Estocolm i pensant, a mi m'agradaria en la tècnica esta japonesa fer un personatge nostre, un torero, i que pegue capotades i tal i qual, i ja me l'imaginava. Aleshores jo vaig fer el torero per a fer un número de torero, i a partir d'ací et surt ja un espectacle de varietats en el que està integrat el torero, no? I moltes vegades és així, no? Tu vols fer un personatge, hi ha una cosa molt tradicional en les marionetes de fils, que és el circus de marionetes de fils, on el presentador és el marionetista, un solista, que presenta el forçut, la funambulista, el trapecista, una sèrie de números que són tradicionals. En Centre Europa això és molt tradicional. Jo ho vaig veure i em va agradar molt, i dic, jo de major vull fer això. Aleshores vaig fer un circ, el forçut, la funambulista, etc. Però havia funcionat tan bé aquest espectacle que els meus pares anaven fent-se vells, i jo dic, gran idea, per què no fem que els artistes d'aquest espectacle siguin iaios d'una residència? I vaig fer per allà el Geronto Show, no? Els iaios d'una residència que celebren el dia de l'ancià, i jo sóc el celador, vaig de blanc i vaig traguent d'un en un, i cadascú en la cadira de rodes, el tacatà i tal, i fan habilitats, un toca la guitarra, l'acordió, etc. I és bàsicament el mateix, un espectacle de varietats. És a dir, que a nivell de guió acabes contant una història, no? Perquè és una història d'estima a la vida, de dir, bueno, són iaios, estan en una residència, però tenen ganes de viure i tenen molta experiència i ens poden aportar coses, no? Sempre hi ha un desig moral, no? Per mi, fer teatre sense una moraleja, sense un contingut ètic, no m'interessa. Saps? En aquest sentit, tot el teatre té sempre un ensenyament, no? Probablement els sainets en tenen menys, és una crítica social, però en tenen menys, i un teatre més compromès, més polític, en té més, no? A mi sempre m'ha interessat més, des del teatre independent, el teatre més polític, on contes coses o denuncies coses, no? Entre acudit i acudit estàs fent una crítica social. També una faceta, diguem, darrere teua és que ara t'has fet youtuber.
en aquells vídeos ensenyes a fer? Bé, la veritat és que en el confinament el meu fill està com a becari en Conselleria de Cultura, i com que els havien enviat a casa pel el confinament, els van proposar, mira, podíeu fer, bueno, ho va proposar ell, podien fer, perquè jo conec alguna gent que podia fer vídeos i penjar-los per a que els xiquets que estan avorrits en casa els vegin. Els va aparèixer bona idea i començarem a fer vídeos de tallers, pues jo tenia materials, cartolines i tal, i vam començar a fer vídeos de com construir un titella fàcil a casa. Però va ser més una iniciativa del meu fill. Jo, això de les xarxes socials, toque el Facebook i tal, on publique coses de titelles i de més, però la veritat és que va ser ell. I la cosa va funcionar bé, perquè com que els xiquets i els mestres estaven en casa, necessitaven continguts, i el primer vídeo, no sé si el van veure en una setmana 3.000 persones. Vull dir que dius, hòstia... Sí, però vaja, que això ha estat durant la pandèmia, i ja els últims vídeos, que ja estaven desconfinats, no han tingut tant de ressò. També dir que, com que em considere actor, també estic fent teatre. Ara estic en un espectacle que es diu Vides enterrades, que és una coproducció de 4 companyies de distints punts de la península, i està basat en un programa de la cadena SER que començar a entrevistar a familiars d'afusellats en la guerra i en la postguerra, no? Aleshores, distints dramaturgs han fet diversos monòlegs, 6 monòlegs, i cada actor o actriu en representa un, que venen a durar uns 10 o 15 minuts, on li posem la veu a un afusellat i contem. En el meu cas, sóc un mestre de Sòria que el van afusellar per ser republicà als 22 anys. I jo parlo com si fos ell, de la meva experiència i de per què m'havien afusellat i de més. I estem rodant per tota la península. Teníem ja 22 bolos d'ací a desembre que han estat ajornats de moment. Ara farem el primer, el 8 d'agost, a Ponferrada. I bé, la idea és fer-los així en Sant Miguel de los Reyes, que era, va ser presó i tal. De fet, ja es va fer i va funcionar bé, però estigué 3 dies només en octubre passat, i bueno, hi ha la idea d'anar a la Mostra del Coll a distints llocs, però que sí que ha agradat als programadors i l'estan movent o volen moure'l per tota la península. Molt bé, i una vegada més, no, tornem a relacionar allò de que cal que el teatre, cal que la creació artística tinga un missatge. Exacte, a mi ja t'he dit que em sembla molt necessari, perquè hi ha un altre teatre que és la comedieta, no? O la comèdia musical, o el hi-hi-hi, ja-ja-ja, on també es pot fer. Jo, vaja, en la meva adolescència veia joglars i veia Dagoll Dagom, i allò era un teatre polític, que cantaven i que reien i et feien riure, però te n'anaves a casa dient, hòstia, m'han estat explicant una sèrie de coses i denunciant una sèrie d'abusos socials molt forts, no? Eixe era el teatre que a mi m'agradaria, no? Un teatre on fins i tot la gent puga riure, però que en el fons diga, hòstia, m'han dit coses, ensenyaments vitals molt, molt interessants, no? Crec que és un compromís personal que tinc, i també estètic. Estos anys de la crisi passada, jo pensava, hosti, és que no tinc un duro, no? I com a teatrero me moriré de fam. Alguns programadors han arribat a dir-me, no, si vostè pot vindre així, li deixem el teatre. Ara bé, vostè se fa la publicitat i tal, i se la penja i va a taquilla, i la meitat de lo que traga de taquilla és per a l'Ajuntament. Tio, però on està la inversió pública? És a dir, si no recolzes el teatre, si no hi ha una inversió pública en el teatre, si és a taquilla, pues anem apanyats. Jo he fet funcions a taquilla en 2 espectadors. Dir, bueno, així no menges.
Hi ha uns altres països, sense anar més lluny, França, on hi ha un circuit teatral en biblioteques, en teatres, en cases de cultura, i els artistes treballen. I a més tenen una seguretat social si tenen un mínim de funcions a l'any. Així no, així he buscat la vida. I feste autònom també, no? És a dir, estem maltractats també a nivell de teatre. Però continuem precisament perquè és vocacional. Una persona no podria fer estar en el món de la interpretació si no fos vocacional. De manera que continuem allí al peu del canó. I fins a quan durarà el peu del canó? Mira, jo estos últims anys, que tenia fins i tot un contracte fixe en els estudis de doblatge d'Alboraia com a director, de dilluns a divendres, allí, no? Dic, mira, ja m'agradaria a mi estirar això, perquè fins i tot quan m'arriben els 65 o 67, quan em toque jubilar-me, jo encara tinc energia, em trobo bé físicament, i... però ha vingut l'altre bofetó, la decepció aquesta, i diu, mira, la veritat és que ho enviaria tot a fer punyetes. Però a mi m'agrada, me van encarregant coses de titelles, m'ho passa bé, m'eix alguna funció, ara me n'aniré al Moianès, que tenen un festival de titelles a finals d'agost en Catalunya. Doncs molt bé, fas el viatge, el que te paguen és per a pagar la furgona, el lloguer i l'autònom i aquestes històries, però vas un cap de setmana i veus coses de titelles i tens el contacte amb el públic. Són coses gratificants, però com diu la meva dona, és morir-se de fam. Bé, Edu, nosaltres ens ho hem passat genial així xerrant amb tu. No sé si esta és la millor reflexió per a tancar l'entrevista, però... De tota manera, mira, jo he tingut oportunitat de treballar amb gent jove que te carrega les piles. Gent que han acabat l'escola d'art dramàtic o que volen fer titelles i s'acosten a mi, o que hem tingut oportunitat de treballar junts en alguna producció de doblatge o de teatre. I me conten que, ai, és que me costa de pagar el lloguer, és que no tenim prou bolos, és que això no és vida, és que tal. I jo els dic, mira, això és molt bonic, no te ho deixes, que ningú no t'arribi a furtar el teu desig de fer teatre, de crear, perquè és una de les coses més boniques que tindràs en esta vida, no? Una cosa vocacional. Ara bé, busca't una professió alimentícia. Perquè primer, deia mon pare, que primer és l'obligació i després la devoció, no? Malauradament, Miquel Meschke em deia que el 80% del seu temps l'havia d'emprar a ser home de negocis, a vendre, a rebre subvencions, a visitar polítics, a enviar propaganda, a escriure cartes, a telefonar a programadors, i el 20% a crear. Això és una putada. És a dir, jo, com que sóc més bohemi que ell encara, dedique el 80% a crear, o el 90%, i la resta del temps, pues bueno, toque per telèfon o, saps, o conteste algun correu i tal. Però normalment la feina que em mig és perquè ja m'han vist actuar en algun lloc i em criden, no? Que no sóc una persona tampoc que es dediqui a vendre, ni tinc un mànager que em venga per ahí. I així em va. Però vull dir que vull ser optimista i animar a la gent que necessitem vocacions. Jo sempre, com els retors, necessitem vocacions en el món del teatre i molt més en el món dels titelles. Perquè la gent jove que acaba l'escola d'art dramàtic vol triomfar en una telesèrie de Madrid i caiga quien caiga, o programes de la tele on puguen guanyar molts diners i ser famosos per fer cine, i si poden anar-se'n a Hollywood. Però ningú d'ells pensa en la possibilitat que té el teatre de titelles, el teatre d'animació d'objectes, per a dedicar-s'hi. De manera que quan ve algú hem d'animar-lo, hem d'animar-lo. I crec que jo tinc el privilegi, en contra del que tenen molts companys de la meva generació, que per grups de WhatsApp m'envien un WhatsApp i diuen,
por fin viernes, no? En una cara alegre, perquè se'ls ha acabat la setmana, que per a ells és un suplici. Ah, no, no, jo treballo en una cosa que m'agrada. I de vegades se me fan les 9:30 de la nit, hosti, hauré d'anar a sopar a casa, perquè se m'ha passat el temps, se me passen les hores així treballant i creant coses. De manera que sóc un privilegiat en aquest sentit i no treballo en una professió que no m'agrada simplement per guanyar diners. Però bueno, com deia un dels meus mestres preferits, deia, jo no treballo per diners, però sense diners no puc treballar. No? És a dir, que un ha de treballar perquè t'apassiona el que fas. Si no, estàs malbaratant la teua vida i la vida és curta. Hem de dedicar-nos tot el que puguem a fer allò que ens agrada, a fruir de la vida. Bé, doncs ara que tenim una reflexió un pèl més positiva, ja podem tancar aquesta entrevista. Edu, moltíssimes gràcies pel teu testimoni. I... A vosaltres. Escoltes un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.